La Falla Xúquer amb l'obra Fred ha estat la guanyadora del concurs de teatre organitzat per Junta Local Fallera. El segon premi ha sigut per a la Falla Sant Antoni i l'obra Cambalatxe i el tercer guardó se l'ha endut l'Habitació de Verònica de la Falla La Vega. El premi a la millor actriu ha estat per a Patricia Fort i Maria Isabel Collado, protagonistes de l'obra Fred de la Falla Xúquer. El millor actor ha sigut Francesc Llopis de la Falla Avinguda País Valencià, que ha representat l'obra Fum. El premi a la millor direcció ha estat per a Rosa Maria Penedès i l'obra Fum de la Falla Xúquer, obra que també ha rebut el premi a la millor actriu de repartiment per Arantxa Garrigós. El premi al millor actor de repartiment ha estat per al faller de la Comissió Sant Antoni, Alan García, que ha actuat en l'ombra Cambalatxe. La millor ambientació escènica, Premi Enrique Torres, ha estat per a Àngel Villarrasa de la Falla Avinguda País Valencià. Sense dubte, la gran triomfadora de la nit va estar la Falla Xúquer, un grup al que poguérem entrevistar només rebre els guardons. La veritat és que sí, llevant d'escenografia ens ho vam emportar tot, però estem un poquet nervioses, no ens ho acabem de creure, però és un treball de molts anys, no és d'un any a sol, ha donat la casualitat. Nosaltres fem molts anys que hi som juntes. El fruit d'un treball ben fet, de moltes hores d'assajos, de molts pleits, però jo crec que és fonamental el grup de teatre que hi ha, tant les artistes com els que estan darrere, que s'apoyen, que sempre estan darrere, que vos falta, que no vos falta, i la veritat és que la unitat jo crec que fa molt. No, la veritat és que en el concurs estan participat ja diversos anys, però les dues juntes fent un mateix paper sí. Era un repte per nosaltres també, perquè som bessones, però fer el mateix paper és molt difícil. I seguir en la línia del mateix paper era molt difícil, però crec que ho vam fer bé. Com satisfetes també, no?, per este premi. Sí, i ja ho he dit abans, que en ella era l'única persona que ho podia fer. Per partir este paper tenia que ser en ella, i sinó que encara millor.